Llegir és avorrit. Durant bona part de la meva vida he sentit repetir una frase que diu que llegir és avorrit. M'ho han dit els amics, la família, desconeguts. Som una generació que va créixer sabent que a la biblioteca s'havia de fer sepulcral silenci. I tot i que alguns a casa ja començàvem a gaudir de les històries de fantasia o aventures, a l'escola i a l'institut se'ns imposaven les lectures obligatòries. I això és lectura obligatòria. Perdona, però la lectura no hauria de ser mai obligatòria. O no? Lectura obligatòria vol ser un espai col·laboratiu amb servidora com a narradora per a desmuntar este fals mite de que la literatura és avorrida. I de passada farem que t'enganxes, o ho intentarem, a la lectura. En esta sèrie de 10 capítols t'ensenyaré els beneficis reals de llegir. Te recomanaré llibres que t'enganxaran des de la primera pàgina. Parlaré dels meus autors i autores preferits i, sobretot, trencarem tots els tòpics sobre la lectura, també de la mà dels professionals del sector cultural català. Perquè el sector cultural i el panorama literari català està més viu que mai, i això és gràcies a tots aquests professionals que ho fan possible. I mira, això no estava previst, però t'ho explico igual. I és que en un moment en què els vídeos han de durar 30 segons per a captar la nostra atenció o que les històries duren només 24 hores, llegir com a un acte plaent, com a un acte reposat, és gairebé revolucionari. Així que si us interessa el tema o com a mínim us pica la curiositat, quedeu-vos, perquè això només acaba de començar. Llegir no és avorrit. Puc entendre que existeixi el mite amb gent més jove que tenen una oferta d'internet, a les xarxes socials, plataformes i que els costi. Però penso que el clic és llegir el primer llibre i adonar-te que és molt més enriquidor imaginar-te tu les coses. La gent que diu que és avorrit és perquè ni s'han posat ni han trobat el llibre i perquè alguna persona d'estes són avorrides. Que m'ha sorprès perquè hasta gent gran s'han fet de veure que no els agrada llegir. Quin rotllo és llegir? Perquè per a mi el llegir és un plaer enorme. I avorrit gent, a l'enrevés jo trobo que llegeixes per no avorrir-te. Però, per exemple, que anem a l'institut, és l'edat més difícil, i els ho dius, i t'escolten, i llavors algú sempre fa. És com si de moment s'amaguessin els que llegen, davant dels altres. Això ho he observat. I llavors diuen, no, que jo he llegit este. No, doncs jo vaig llegir aquell, d'esta historieta em va agradar. Jo sempre els ho dic que es donin l'oportunitat, perquè si ho desconeixen no poden valorar-ho. I hi ha desconeixement, hi ha gent que ho desconeix. Que jo entenc que avui en dia és una acció de molt de treball. Avorrit de llegir, a mi el meu cap no m'entra. Si estàs preparat per a sumar-te en este repte, t'agrairé un m'agrada i una subscripció i em podràs trobar a les següents xarxes socials.